Només aterrar a l'aeroport del Prat ha passat per les oficines del club per firmar la seva fitxa. Ángel Sánchez ja és nou jugador del Centre d'Esports L'Hospitalet. El mitjapunt ha arribat aquest matí de Canàries i aquesta tarda ja ha entrenat amb la resta de l'equip. Ángel Sánchez arriba amb molta il·lusió a l'Hospi i anima la gent que vagi al nou municipal per veure el que sap fer. Nascut a Les Palmes el 1977, Sánchez arriba de la Universitat de Las Palmas de Gran Canària, equip que ha desaparegut aquest estiu a causa de problemes econòmics. El canari té experiència a segona A. Hola, soy Ángel Sánchez, tengo 34 años, vengo de la Universidad de Las Palmas donde he estado muchas temporadas y bueno, pues me he decidido a venir al Hospitalet porque bueno, creo que tiene un proyecto ilusionante que pues concuerda un poco con las aspiraciones que tengo yo de jugar y de seguir ilusionado por esto y bueno, fue rápido el acuerdo, ¿no? Creo que soy un jugador que trabaja para el equipo, está siempre a disposición de lo que los entrenadores le piden y bueno, lo demás que la gente se anima a venir al campo y así lo descubren, ¿no? Veurem què arribarà a fer el canari amb la samarreta de l'Hospi. A priori, és un jugador ofensiu que donarà un plus de qualitat a l'equip. És un bon jugador entre línies i un especialista en donar l'últim passi amb precisió. Un golejador i un dels millors en el colpeig de pilota en l'estratègia. A més, té un bon xut de fora de l'àrea. Sánchez donarà experiència a un Hospi que té una plantilla molt jove. Amb aquesta incorporació, Jordi Vinyals encara té dues fitxes lliures, tot i que el central que s'està buscant està a punt d'arribar. Ara queden dos lliures, hi ha una sub-23 i l'altra que és la del central. En principi ja t'he dit que el tinc més o menys tancat, el que passa que m'està retrasant perquè tenen que aconseguir la baixa del seu equip. Amb tota probabilitat, tant Ángel Sánchez com el nou central podrien debutar ja en el partit de la Copa Catalunya d'aquest diumenge. D'altra banda, l'Hospi ha suspès l'amistós d'aquest dissabte al camp del Masnou perquè hi ha molts jugadors a l'equip que arrosseguen molèsties. Diumenge juguen el partit de Copa Catalunya al camp del Cornellà i no es vol forçar la plantilla. Ara mateix Jordi Vinyals només tindria 13 jugadors disponibles del primer equip, ja que les baixes conegudes de Guillén, Viale i Coro s'afegeixen Pedraza i Adai. També David Aro, que a l'entrenament d'aquest matí ha patit una estrabada muscular. No esperàvem jugar aquest partit, no estàvem inscrits a la Copa Catalunya. A l'última hora ens van demanar si la volien jugar, vam decidir que sí i llavors es van solapar dos partits junts i ara amb el partit d'aquest Masnou hi ha molta gent que encara en pretemporada hi ha moltes càrregues i hi ha gent amb molèsties i preferim intentar suspendre'l i al final ho hem aconseguit i podem anar diumenge a Cornellà amb tot, no?